Hi ha derrotes i derrotes. La del Palma i Europa contra el Queso Cerrato de Palència és d'aquelles per prendre nota, de les que fan mal però que esdevenen una lliçó. Són lecciones que hay que aprender y que hay que mejorar sobre ellas, ¿no? És la lectura positiva per mirar de passar aquest mal glob. El primer quart ja va acabar amb un 14-23, un desavantatge de 9 punts que va ser de 19 al descans, 25-44. Positiva és també l'ovació de Son Moix a Toni Vicenç. L'exjugador del Palma es va endur la victòria, 10 punts i el reconeixement del públic. Són moltes emocions, són molts records i és un poc difícil, no?, també controlar aquestes emocions. Tampoc no va quedar enrere l'altre mallorquí del Queso Cerrato. Joan Tomàs va fer 11 punts, amb 3 triples de 5 intents. 11 punts que van contribuir a la victòria del seu equip. 5 jugadors del Queso Cerrato van sumar 10 punts o més. Al Palma, només Richie Guillem amb 12 i Miquel Uriz amb 11 van superar la barrera dels 10. Home, sí que estamos fastidiados porque perder así pues no gusta a nadie. Hemos hablado después del partido ahora y somos conscientes de que el nivel de dureza no ha sido el que tenía que ser. I no va ser el que havia de ser en cap instant del partit. El tercer període va acabar 9-18 i amb un 34-62 al marcador començava el darrer quart. 28 punts de desavantatge que serien la diferència final. Ni el 21-21 del darrer quart va maquillar el rostre d'Àngel Cepeda i molt manco el resultat definitiu. 55-83, primera derrota del Palma i una bona lliçó de com no s'han de fer les coses.